Soc Encarna Grau, tinc 85 anys. Vaig néixer el 9 d'enero del 1932. Ha fet esta paelleta en l'arròs de la Valldigna. És el millor arròs que tenim en tota València. Si la poden veure, veuran que està bona, sencereta i sucarraeta si la provi. El millor que tenim. Es fa saber que el proper 18 de setembre es celebrarà el primer concurs internacional a Arròs de la Valldigna, al Saló La Font, carretera platja de Tavernes de la Valldigna. Les balconalls plenes de gent, esperant que del tros al plat, Encarna Grau, amb 85 anys, ens prepare amb bona companyia, filla i neta, l'arròs de la Valldigna del seu poble, Tavernes de la Valldigna. I anem a veure, quin és l'arròs que més t'agrada, Encarna Grau? A mi m'agrada l'arròs de la Valldigna. És el millor que n'hi ha. A nosaltres també ens agrada l'arròs de la Valldigna, perquè és un arròs amb molta categoria.